De l'Associació de les Famílies de l'Escola Can Manent ha nascut la Comissió Sostenible, un grup de pares i mares que volen consciència de la importància de respectar el nostre entorn a través de xerrades, tallers o festes. La Festa de l'Intercanvi ha sigut la primera activitat que ha organitzat la comissió. Entre altres tallers, una jaima al pati de l'escola ha sigut un dels espais on els més petits i els més grans de casa han pogut alliberar la seva creativitat en un ambient de relaxació. Ara vindran, he fet unes galetetes i bueno, vindran a fer un tastet perquè tenim recipients molt petits, però també doncs, una mica de música, el fet que entrin. Si volen, també després s'animen a fer la participació d'aquest fet plàstic, doncs que ho facin també. En comptes de llençar les coses que tenim a casa i de les que ja no en fem ús, les famílies han tingut l'oportunitat d'intercanviar-les per altres. He intercanviat dos documentals, un del Planeta Blanco i l'altre de Naufragos, per... ara no me'n recordo per què, però m'ha agradat molt aquest canvi i espero que ho aprofiti. Jo he tingut que intercanviar molt per aconseguir aquest joc, perquè he tingut que anar a intercanviar un joc per un nino i aquell nino intercanviar-lo per uns collars. I després, però i m'han dit que em regalaven els collars i jo he canviat el nino, per aquest, per el dinosaure. Primer he canviat, abans de fer aquest intercanvi, he canviat a un amic aquell joc, bueno, me l'ha regalat aquell joc. Després m'ha agradat una cosa del Nil i l'he intercanviat. Nosaltres hem portat monedes, roba, llibres i jocs. I hem fet intercanvis de llibres, també jocs per la meva germaneta. Més enllà de reciclar objectes, joguines, roba o llibres, els nens han après a negociar sense diners, una forma més divertida d'aconseguir allò que els agrada. Per alguns no ha estat tan fàcil i han hagut de crear una xarxa d'intercanvi per finalment obtenir allò que volien. El que estem fent és intentar ser més sostenibles i donar-li un altre ús a les coses que estan en desús, sí, i que encara estan bé. I ho fem perquè creiem que aquest món el que hem de fer és llançar menys i aprofitar més. I volem canviar una mica les coses. Un dinar de germanor iniciava la recta final de la diada, que finalitzaria amb una activitat de contacontes. Tot i l'èxit de la primera edició de la festa, es preveu que l'any que ve siguin més les famílies que s'animin a participar.